El govern de Badalona considera que l'esfondrament de l'edifici del carrer Canigó va ser degut a una sèrie de factors particulars que ara per ara continuen sent investigats. Així doncs, el consistori afirma que la tragèdia no es pot vincular amb l'envelliment i el mal estat del parc d'habitatges de bona part de la ciutat. Paral·lelament, els veïns del bloc del costat del carrer Canigó han pogut accedir momentàniament als seus habitatges per recollir les seves pertinences més importants. És la notícia més destacada d'aquest dijous 15 de febrer. Destaquem altres al sumari. L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, reclama que els ajuntaments tinguin més recursos per gestionar la immigració. Així ho ha demanat en un debat organitzat pel Cercle d'Economia amb diversos alcaldes per tractar precisament la immigració des d'un punt de vista local. L'Hospital Germans Trias i Pujol compta amb un segon quiròfan híbrid que permet intervencions molt poc invasives en cirurgia cardíaca i neurocirurgia. Un avenç que redueix els riscos de complicacions per als pacients i permet una recuperació més ràpida. I en esports, després de la victòria d'ahir en els quarts de final de la Copa del Rei Juvenil, el Badalona jugarà la final a 4 de Sevilla. El rival de semifinal serà el Mallorca, que va eliminar el Deportivo de la Coruña en la tanda de penals. La semifinal es jugarà el 6 de març. Aquestes i d'altres notícies les ampliem tot seguit. Comencem. Bona nit, Badalona. L'esfondrament de l'edifici número 9 del carrer del Canigó no es pot vincular a l'envelliment del parc d'habitatge de la ciutat. Així ho ha posat de manifest el regidor de l'àrea de territori, Daniel Gràcia, al Badalona Matí de Ràdio Ciutat. Segons ha explicat, existeixen una sèrie de factors particulars que fan que aquest cas no es pugui traslladar a la resta de Badalona. El regidor ha assegurat que el municipi compta amb 2 o 3 expedients d'edificis en runa i reconeix que hi ha un problema de manteniment en els edificis d'alguns barris de la ciutat. No obstant això, reitera que el que ha passat al carrer del Canigó és una causa particular on han localitzat una sèrie de factors que es donaran a conèixer quan finalitzi la investigació. Hi ha un problema en alguns barris de manteniment i que s'ha d'afrontar amb un pla de barris, amb una línia de subvenció. Sí. Sí, nosaltres no ho neguem. A mi no m'agradaria que es traslladés el que ha passat al carrer Canigó a la resta de la ciutat perquè simplement és que no és cert. Els edificis a la ciutat no es cauen a trossos. Hi ha un problema localitzat, una sèrie de factors, i nosaltres prendrem les mesures que creiem que hem de prendre per la seguretat dels veïns. A la mesa d'emergència amb la Generalitat convocada per divendres a les 10 del matí, arran del desallotjament preventiu aquest dimecres dels veïns del número 7, l'Ajuntament proposarà la creació d'una línia d'ajudes per als afectats. I és que, tal com ha explicat Gràcia, els veïns hauran de contractar un arquitecte que defineixi els treballs que s'han de fer per certificar la seguretat de l'estructura de l'edifici. Al final són els veïns els que han d'assumir les despeses. Sí que li avanço que en l'ordre del dia de demà amb la Generalitat proposarem a la Generalitat crear una línia d'ajudes pels veïns afectats. Però bé, no vull passar de pantalla perquè primer hem de tenir aquesta reunió i veure quines són les vies per poder explorar. L'Ajuntament de Badalona convocarà dilluns a les 7 de la tarda els veïns dels 420 habitatges de la mateixa promoció del carrer del Canigó per donar a conèixer què s'ha decidit respecte a la supervisió de la resta d'immobles. Recordem que el jutjat d'instrucció número 1 de Badalona ha iniciat un procés penal per esclarir les causes de l'esfondrament. I precisament aquest migdia els veïns del número 7 han pogut accedir als seus habitatges per recollir les pertinences més essencials. Han començat a entrar cap a 1/4 d'1 del migdia i ho han fet en ordre descendent, començant des de l'àtic fins als baixos. Les persones afectades han pogut accedir de 2 en 2 i sempre acompanyades d'una parella de guàrdies urbans. 2 agents més de la policia local s'han quedat a fora, a la vorera, per fer costat a la resta de veïns. Al llarg del matí també s'hi han apropat la regidora del districte
35, Flori Badia, i la responsable de serveis socials, Mari Carmen Expósito. De fet, per l'actuació d'avui no s'ha requerit la intervenció dels bombers ni dels Mossos d'Esquadra. Una de les persones afectades per aquest desallotjament és la Sara Blanco, que avui viu als Baixos. Ella ha estat de les últimes a entrar i ha confirmat que aquesta passada nit ja l'ha passat fora de casa. Assegura que és difícil calcular quines pertinences recollir sense saber quan podran tornar a l'habitatge. De moment no tenim notícies noves de què passarà ni quant temps tenim que esperar, però bueno, el que ens han dit és que estiguem tranquils, que això seran unes obres i tal, no saben el que trigaran ni res, però bueno, que en principi ho solucionaran. Llavors, ara estem una mica que no sabem què agafar o no, perquè no sabem si són 5 dies, 10, 15, un mes, o no tenim ni idea. És tot una incertidumbre. Recordem que ahir al vespre l'Ajuntament de Badalona es reunia amb els veïns de l'edifici número 7 del carrer Canigó, a qui se'ls va confirmar que no podran tornar a casa seva fins que no realitzin unes obres de seguretat mínimes que garanteixin que l'edifici no col·lapsarà. Així ho assegurava l'alcalde Xavier García Albiol a la sortida d'aquesta trobada després que els bombers desallotgessin ahir al matí els 20 pisos del bloc. I és que recordem, un veí de l'immoble va detectar una esquerda horitzontal que tocava amb la paret de l'edifici esfondrat fa una setmana. El govern local ha explicat que les obres indispensables són unes mesures correctores que garanteixin que els sostres dels habitatges no cedeixin i col·lapsin. Una mesura per garantir la seguretat de les persones que hi viuen. La majoria de famílies han dormit aquesta darrera nit a casa de familiars o amics i només una ha estat derivada al Centre d'Urgències i Emergències Socials de Barcelona. No podran tornar al seu pis fins que no es dugui a terme una sèrie d'obres que són necessàries per garantir que els sostres no cedeixen. Jo sé que això pot ser dificultós per a algunes famílies que potser econòmicament no poden, però es tindrà que fer, perquè si no, no podran tornar als habitatges, i el que no permetrem des de l'Ajuntament de Badalona és jugar amb la seguretat de la gent. I des de l'Associació de Consultors d'Estructures recorden que les inspeccions tècniques dels edificis, les ITE, no poden detectar els anomenats vicis ocults, és a dir, les deficiències que a simple vista no són perceptibles. Per això fan una crida a contactar amb un especialista davant qualsevol senyal dubtós que es detecti a una casa. El mínim símptoma o sospita, contactar amb un tècnic directament. Això que vagi per endavant. I també una qüestió que he dit, i la reitero, no ens preocupem, ocupem-se. És a dir, si veiem alguna cosa, reaccionem. No ens quedem amb la preocupació, anem a buscar un tècnic, anem a buscar un guia tècnic, un arquitecte, i que ens diagnostiqui exactament què està passant i ens tregui el neguit o que actua en conseqüència. I el regidor del districte 4, Daniel Aguilera, confirma que al barri de la Salut hi ha habitatges en condicions precàries. Un fet, però, que el govern local insisteix que no s'ha de vincular amb l'esfondrament del carrer Canigó. Es tractaria de construccions antigues fetes fora de normativa i que ara el Departament d'Urbanisme està treballant per a declarar-les en estat de ruïna. Així ho ha confirmat el regidor Daniel Aguilera al Badalona 360, preguntat per si era coneixedor d'aquesta problemàtica al barri de la Salut que remunta mitjan segle passat. Ets coneixedor en part d'aquesta situació. Sí, sí. Pues que hay una serie de edificios que tenemos localizados que disciplina urbanística pues ya está trabajando en declarar esa ruina. Sobre aquesta qüestió n'ha parlat també Gerard Remendo, exregidor per Iniciativa Verds i un dels primers a posar aquesta qüestió sobre la taula. Remendo critica que no s'hagi fet res per millorar les condicions d'aquests habitatges malgrat haver-hi una normativa vigent des del 2005. A més, l'exregidor es mostra preocupat perquè apunta que aquestes construccions, que queden amagades a la part interior de les illes del barri de la Salut, poden estar ara igual o pitjor que als anys 80. Quan vaig arribar jo al regidor del districte allà, va passejar un veí, em va dir, mira que hi ha aquí els passadissos que no es veuen des del carrer i és habitatges, barraquisme a l'interior de les illes. Fixeu-vos si a l'any 2005 dèiem que els pisos, que hi havia insalubritat, infrahabitatge i que hi havia perill de caure, pues, què pot dir, que estem en un miracle. I quan hi ha les grans plogudes sempre pateixo, perquè penso, anirà avall algun d'aquests edificis. Per la seva banda, Aguilera, l'actual regidor del districte,
assenyala dues causes que agreugen el problema: la manca d'inversió de la Generalitat i el fet que molts d'aquests habitatges no compten amb una comunitat de veïns a qui dirigir-se. I encara sobre aquesta qüestió, la Cambra de Comerç del Barcelonès Nord considera que els fons europeus Next Generation, que haurien de servir per renovar el parc d'habitatge, s'estan desaprofitant. L'entitat defensa que cal reformar els immobles que estan antiquats en lloc de construir-ne de nous. La subvenció europea seria una eina per fer-ho, però segons assenyala, els diners no arriben. La nostra queixa és que aquests fons no estan fluint com haurien de fluir, perquè, repeteixo, aquí tenim una molt bona oportunitat per renovar el parc immobiliari, que estalviaria el fet de començar a parlar de sòl nou, obra nova, etcètera, etcètera. No? I jo crec que s'està desaprofitant una oportunitat i que, malauradament, es posa sobre la taula quan hi ha un accident com el que hi ha hagut, no? L'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, ha reclamat més recursos a l'Estat i a la Generalitat per gestionar les qüestions socials derivades de la immigració. Ho va fer ahir al vespre, en un debat amb altres alcaldes organitzat pel Cercle d'Economia de Barcelona, on es va tractar precisament la immigració des d'un punt de vista local. En les seves intervencions, Albiol ha criticat el que considera que és una mala gestió dels fluxos migratoris per part dels governs d'esquerres. Assegurar que les polítiques que promouen acollir més immigrants, a les quals ell s'hi oposa, no són conseqüents perquè, argumenta, un cop aquí no se'ls garanteix la regularització dels papers i l'accés a un treball digne. Jo el que demano és que amb aquells que demanen que hem d'acollir sense cap tipus de límit ni control a tothom, que després no els deixin amb aquestes persones campar per les ciutats, perquè aquestes persones que acaben campant per la ciutat són persones que no tenen permís de treball. Per tant, no poden aspirar a un lloc de feina amb condicions indignes. La resta d'alcaldes de la taula rodona, però, han recordat al Albiol que la llei actual d'estrangeria, principal obstacle de la regularització de persones migrades, no és d'esquerra, sinó feta pel govern del Partit Popular del 2002. Així ho ha apuntat Jaume Ars, alcalde de Guissona, qui també ha defensat que a Catalunya, on hi ha un context de demografia en decreixement, la immigració és una oportunitat. Si per nosaltres la migració no és una oportunitat, Guissona estaria molt malament. Per tant, d'aquesta diferència, nosaltres en volem fer una oportunitat, no? I aquesta oportunitat és la que hem de cohesionar bé, hem de lligar bé i hem de fer-ho tots els agents socials. L'alcaldessa de Badia, Eva Menor, també ha criticat Albiol per, segons afirma, relacionar la immigració amb criminalitat. L'alcaldessa ha argumentat que al seu municipi la majoria dels problemes de convivència no són causats per immigrants. Mentre aquest tema l'utilitzem de manera partidista i interessada per determinades forces polítiques per lligar determinades concepcions amb el problema, immigració, problema. Preguntat per un aspecte positiu de la gestió municipal de la immigració, Albiol ha assegurat que s'està reforçant el sistema d'integració en l'àmbit educatiu. Dolors Sabater denuncia al Parlament de Catalunya que a Badalona no es compleixen els protocols de protecció a les famílies vulnerables. Ho ha fet acompanyant l'entitat Badalona Acull a la Comissió d'Interior, on les secretàries generals d'Interior i Serveis Socials han respost les preguntes del grup parlamentari de la CUP i Guanyem. A banda de Badalona Acull, entre les entitats que han acompanyat el grup parlamentari de la CUP Guanyem, hi havia membres d'Stop Mare Mortum i de la plataforma Sant Roxon Badalona. Sabater ja havia traslladat al govern de la Generalitat una sèrie de preguntes durant la seva etapa com a diputada al Parlament. En concret, es demanaven explicacions sobre el compliment de protocols de protecció a famílies vulnerables en casos concrets de desnonaments a Badalona. Denuncio, doncs, que a Badalona no es compleixen de cap manera aquests protocols i que el que està passant cada dia és una sagnia que s'ha d'aturar de forma urgent. I parlem de salut. L'Hospital Germans Trias i Pujol ha estrenat el seu segon quiròfan híbrid que permet intervencions molt poc invasives en cirurgia cardíaca i neurocirurgia a partir de tecnologia endovascular. Això redueix els riscos de complicacions per als pacients i la possibilitat d'una ràpida recuperació. És una operació de cor. La pacient, d'avançada edat, va ser intervenida fa anys per col·locar-li una vàlvula mitral que ha envellit i cal recanviar. Aleshores va ser a cor obert, a través d'una incisió a l'esternón.
Avui, en canvi, els cirurgians introdueixen aquesta altra vàlvula, confeccionada amb teixit boví a partir d'una incisió entre el pit i l'aixella. El nou quiròfan híbrid es preveu utilitzar sobretot per a intervencions cardíaques. La introducció d'un catèter en el cos del pacient que allibera un líquid de color o contrast a les artèries, combinat amb un avançat sistema de radiologia d'alta definició, permet veure per diferents pantalles què passa al cor sense haver d'obrir. Què permet això? Fer el procediment amb una altíssima precisió, però sense haver d'estar veient directament el procediment que estàs fent amb els ulls, sinó que ho veus mitjançant el procediment del dispositiu híbrid, que et permet visualitzar el procediment per dintre de l'organisme. Amb el nou quiròfan híbrid, que arriba 5 anys després del primer, l'Hospital de Can Rutí assegura que respon sense problema a tota la cartera d'intervencions indicades, tant al cor com al cervell, on en són un exemple els casos d'aneurisma. La possibilitat de complicacions en la malaltia es redueix, així com el temps de recuperació. Al ser més precís, això incideix directament en una millor seguretat pel pacient, en poder fer aquests procediments mínimament invasius minimitzats els danys i, per tant, també incidirà en les seqüeles postquirúrgiques, els dies de recuperació, els dies d'estància hospitalària i, per tant, és una situació on realment és un guany per totes bandes. A canvi, donat l'ús d'alta tecnologia de rajos X, que permet molta precisió, s'ha d'augmentar la protecció davant les radiacions tant del pacient com del personal mèdic durant les intervencions. L'activitat en aquests dos quiròfans híbrids se suma a la dels quiròfans convencionals. En conjunt, l'any 2023, als Germans Trias va realitzar més de 19.500 intervencions quirúrgiques, aconseguint un rècord històric i complint en tots els casos, diu el centre, els temps de garantia. I demà finalitzen les obres de substitució de la il·luminació de dues de les quatre columnes de les pistes d'atletisme Paco Águila. Els treballs, que s'han allargat una setmana, preveuen il·luminar les dues columnes que es troben al costat dels vestidors i a la zona on entrenen els esportistes. Recordem que van quedar malmeses a causa d'un robatori de cablejat el passat mes d'octubre. Les tasques s'han executat amb l'ajut d'una grua articulada que ha permès accedir a la part superior de les torres. Uns treballs que l'Unió Gimnàstica Esportiva, usuària de l'equipament, esperava que estiguessin enllestits al desembre, tal com asseguren, els va firmar el govern local. Seran unes obres que serviran per il·luminar les instal·lacions mentre l'Ajuntament licita el projecte de reforma integral de les pistes que, recordem, l'executiu preveu que comencin aquesta tardor i estiguin enllestides l'estiu de 2025. Ara mateix s'està preparant la licitació que es durà a terme en les properes setmanes i jo crec que les obres podran començar tal com vam anunciar en el seu dia, que serà a finals d'aquest estiu i que, per tant, les noves pistes d'atletisme, aquesta gran remodelació d'aquesta gran instal·lació esportiva, serà una realitat a l'any 2025. Quatre corals de gent gran de la ciutat han celebrat avui l'amor amb un concert que ha acollit el Teatre Zorrilla. Es tracta d'una iniciativa que s'emmarca en el Dia de Sant Valentí i que vol reconèixer la contribució que fan els més vells a la societat. Durant l'acte, l'alcalde ha anunciat que per Sant Jordi l'Ajuntament organitzarà un berenar amb ball posterior per a tots els veïns jubilats de Badalona. Les corals de gent gran Badalona Bètolo, Pep Ventura, Can Mercader Morera i la Badalonense han cantat per primera vegada amb un piano de cua. Han assajat durant tota la setmana per fer de la celebració una cita perfecta, tot i que recorden que practiquen durant tot l'any perquè és una de les activitats que més gaudeixen. Dijous vam estar assajant per poder cantar les cançons que portem avui i després durant tot l'any estem assajant cada dilluns allà a Can Cabanyes, tota l'alegria i amb tota la il·lusió de lo que som, gent grans que venim aquí a cantar i a passar-s'ho bé. L'escenari del Zorrilla ha rebut a més d'un centenar de persones, però també a una convidada especial, la cantant badalonina Clàudia da Silva. Moltes parelles hi han assistit per compartir una estona plegades fent el que més els agrada, tot i que algunes ens reconeixen que, per a ells, l'amor se celebra per Sant Jordi. A mi m'agrada molt cantar i sempre hem anat amb... sempre. Fa 28 anys que canto a la coral. Jo, el dia de Sant Jordi, vull la rosa. Dins del repertori de cançons no ha fallat una de les peces musicals més romàntiques en català, Boig per tu, de Sau. Supermercats Condis patrocinen els esports.
El Club Futbol Badalona es va classificar per les semifinals de la Copa del Rei Juvenil després de derrotar el Leganés a la pròrroga per 1-0. Els escapulats jugaran la semifinal contra el Mallorca a la Cartoixa de Sevilla. Els primers 90 minuts van finalitzar amb un empat a 0, però van ser dominats pel Badalona, que va controlar el joc, però no va poder trobar amb comoditat la rematada final davant un Leganés que es va defensar amb molt d'ordre. Va ser al minut 9 de la primera part de la pròrroga quan el Municipal va embogir amb una pilota solta a l'interior de l'àrea que va aprofitar el davanter Willy per fer pujar l'únic gol de l'enfrontament. Una alegria immensa, por el gol y sobre todo por la gran victoria, luchaba hasta el final. El equipo creo que ha hecho un partidazo, ha jugado muy bien, sobre todo mentalmente. Los últimos minutos los hemos gestionado de la mejor manera y acabar así en el 120 con toda la afición que ha venido a apoyarnos es espectacular. El tècnic del Badalona juvenil, Genís Sampietro, donava molt de valor a tot el que està fent el seu equip. A nivell, jo crec, de satisfacció no podem demanar més. És una bogeria el que han fet aquests nois, o sigui, una bogeria el fet de poder creure que ho poden fer, perquè al final, quan ets el primer en fer una cosa, tu has de creure 100%, perquè és molt més complicat. El normal és pensar que és impossible, llavors fer alguna cosa que és impossible has de tindre un convenciment molt gran i crec que he tingut la sort de tindre jugadors que el tenen. Jo també el tinc, però al final ells el tenen i és molt complicat. Tot plegat va passar davant de més de 3.000 aficionats que es van donar cita a les graderies de l'Estadi Municipal de Badalona. Al final del partit va provocar un esclat d'alegria amb invasió de terreny de joc inclosa per part de centenars de joves seguidors. El Badalona ja té rival a les semifinals. Serà el Mallorca, que va eliminar el Deportivo de la Corunya a la tanda de penals. Les semifinals i la final es disputaran del 6 al 10 de març a Sevilla. I l'equip infantil del Joventut ha aconseguit aquest matí la seva primera victòria a la minicopa del Rei de Màlaga. Els verdinegres s'han imposat per 65-55 al Manresa en el derbi català de la jornada i compensen així la derrota en el debut a la competició que van patir ahir davant el Madrid. El conjunt blanc és l'actual campió de la minicopa i va escombrar a la penya per 40 punts de diferència. En la jornada d'avui contra el Manresa, però, el partit ha estat més igualat i els de Dida Carredondo han pogut fer el seu joc. La penya jugarà el bitllet per a les semifinals demà en la darrera jornada de la lligueta prèvia contra l'Unicaja, anfitrió de la competició de la Copa i Minicopa d'enguany. I en rugbi, l'equip sènior femení del Rugbi Club Badalona, les Tintureres, van guanyar el seu darrer partit de lliga i han tancat una primera volta perfecta a la segona divisió femenina. Amb un 7-7 immillorable, les badalonines acaben invictes la primera volta després de desfer-se aquest diumenge de les de l'Hospitalet amb un contundent 37-7. I tanquen així una primera volta perfecta, comptant els partits per victòries amb 33 punts i 5 bonus ofensius. No, perquè aquest any tenim un nou staff que està treballant molt bé amb nosaltres i bueno, un club que ens està ajudant molt. Tècnicament jo crec que la primera fase hem millorat moltíssim i ara a nivell d'estratègia és el que ens queda una mica acabar de millorar, però jo crec que són una esponja i les noies aprenen superràpid i això és molt, estar com a staff i com a entrenadora és una passada per poder treballar. Gràcies també al Pep Miralles, que està amb mi d'entrenador, i a tot l'estaf. Delegats, fisio, preparada física. Les seves immediates perseguidores estan a 3 o més victòries per sota. Les badalonines, però, inicien aquest pròxim diumenge la segona volta a Can Ferreter a 11:45 del migdia, quan rebran el filial del Barcelona Universitari Club, el més conegut com a BUC, equip a qui van guanyar a casa seva en la primera jornada, jugada al novembre per 0-21. El passeig marítim davant l'hotel Marina Badalona serà l'escenari que donarà el tret de sortida de la 12a edició de la cursa benèfica per a les malalties minoritàries. Serà diumenge 25 de febrer. Una iniciativa impulsada per la plataforma Acció Badalona que destinarà tota la recaptació a l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol, on es desenvolupen investigacions relacionades amb les malalties neuromusculars i neuropediàtriques. Hi haurà 4 tipus de proves. La caminada de 5 quilòmetres, que s'iniciarà a 9:15 del matí, les curses de 5 i 10 quilòmetres a partir de 9:15, i la cursa infantil de 5 quilòmetres a partir de les 11 del matí. Totes elles tindran el punt d'inici al passeig marítim, davant de l'hotel Marina Badalona. Els organitzadors animen a tota la ciutadania a participar-hi i així caminar i córrer per una bona causa. També des de l'Institut Germans Trias i Pujol agraeixen actes benèfics com aquest
que, a banda d'aportar recursos econòmics, diuen, visibilitza les malalties minoritàries molt desconegudes per la societat. Animem a tothom a participar, més que res per lo que és la causa, per lo que és la malaltia, diguéssim, per recaudar fondos, perquè malauradament no hi ha recursos per les investigacions. És un bon moment per fer la cursa i per fer aquesta visibilització i també per destacar la importància de la recerca, perquè sense recerca aquestes malalties no tenen futur, no tenen esperança. Per a les entitats afectades, rebre finançament perquè els investigadors facin recerca és una oportunitat per donar a conèixer aquestes malalties rares que a dia d'avui no tenen cura. Nos puede afectar a cualquiera de nosotros en cualquier etapa de la vida, por lo tanto, actos como estos son estrictamente necesarios y también es muy importante el trabajo del Instituto de Investigación porque necesitan recursos, necesitan dotarles de medios. Las familias cada día están lluitant i moltes vegades no se sap res d'aquestes malalties. Per tant, agraïm a tota aquesta gent que ho fa de manera altruista. La malaltia dels nostres fills és molt nova, és diagnosticada el 2012, així que no teníem cap esperança i projectes com aquests et donen una llum. Les inscripcions ja estan obertes al portal web xipgroc.cat. La cursa infantil és gratuïta, mentre que la resta tenen un cost d'entre 13 i 15 euros. La cursa per les malalties minoritàries està organitzada per l'Associació de Comerciants Salut Alta, Pau Pifarà, conjuntament amb l'Associació de Veïns Turó d'en Carig i la plataforma Acció Badalona, amb la col·laboració de l'Ajuntament. Amb els esports posem punt i final a l'informatiu d'aquest dijous. L'actualitat continua al portal de notícies bdncom.cat. Gràcies un dia més per la seva confiança. Molt bona nit.